Un fill meu, Gerard, de 19 anys, va tindre un accident de moto i es va quedar a la carretera. Al principi el perquè era constant. Aquest és un espai on realment se sent molt amor. Tothom t'entén i et sents sempre recolzat. Entres, com diria jo, com amb una comunió amb el teu dolor. A mi m'ha donat esperança i aquí la busco i a vegades em sembla que estic al camí de trobar-la.